CaixaBank patrocina els esports. Diumenge a les 12 del migdia, el Centre d'Esports Manresa rebrà la visita de l'Horta en partit corresponent a la tercera divisió de futbol. Un partit que, en cas de victòria manresana, pot encarrilar el gran objectiu de la permanència per als blancs i vermells. Tot això en la setmana on una assemblea ha ratificat a la nova junta gestora i on s'ha anunciat una campanya de recaptació de diners a través d'un sorteig d'un viatge a Nova York. La crisi del Centre d'Esports Manresa ha afectat directament els jugadors, que no han rebut les seves nòmines dels últims mesos, però tot i així, la plantilla ha tornat a demostrar la seva implicació amb l'entitat i no han dubtat en fer aquest anunci tant del partit com de la campanya del viatge. Aquest diumenge a les 12 tenim un partit molt important contra l'Horta. Vine al Congost i... Oh! Oh! La presidenta de la Junta Gestora, Ruth Guerrero, que s'ha convertit en la primera dona presidenta del club, ha volgut agrair l'esforç que fan els jugadors. Agraïment total, i que es prestin a fer tot això encara diu més d'ells, perquè això vol dir que continuen amb les ganes de treballar per la seva entitat. I és que la situació econòmica que s'ha trobat al club ha estat molt elevada. Es calcula que entre tot pot haver-hi un forat de més de 150.000 euros. L'alcalde de Manresa ha assegurat que les alarmes van sonar a finals d'any, quan van rebre la notificació que els comptes del club estaven embargats. La subvenció ordinària que va rebre el club se la va quedar al jutjat perquè estava intervinguda la societat, i aquest va ser el punt de disparar l'alarma. En el proper ple municipal es podria aprovar una ajuda extraordinària per al Centre d'Esports Manresa com a punt de partida per remuntar la difícil situació econòmica. L'alcalde de Manresa ha volgut encoratjar a tothom a donar suport al Centre d'Esports Manresa i alhora ha avalat la fiabilitat dels nous gestors de l'entitat. Perquè la credibilitat de les persones que estan al davant és evident. No. Els hi podrà sortir bé o malament, perquè hi ha un risc, però el que és segur és que si no els hi fem costat i no els acompanyem serà difícil que sigui exitós a la seva. Diumenge a les 12 del migdia el Congost es juga el partit de la tercera divisió i alhora el del termòmetre per a que el club torni a aixecar el vol. CaixaBank ha patrocinat els esports.